Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. El ple de l'Ajuntament de Terrassa s'ha posicionat en contra de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local que vol impulsar el Partit Popular. El PSC, Convergència Unió i Iniciativa Vers Esquerra Alternativa consideren que aquesta reforma és recentralitzadora, uniformitzadora, que enveeix competències de la Generalitat i que ataca el principi d'autonomia local. Des del Partit Popular, en canvi, creuen que la reforma és necessària perquè clarifica competències, evita duplicitats, optimitza recursos i garanteix la prestació de serveis públics de qualitat i sostenibles econòmicament. Serà el Tribunal Constitucional qui finalment haurà de dirimir sobre la validesa d'aquesta llei atesos els recursos que eh, s'hi han presentat. En parlarem amb els nostres convidats, que són avui el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Gràcies. El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió, benvingut. Moltes gràcies. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular, benvingut. Hola, què tal? Finalment, el senyor Manà Pérez, d'Iniciativa Verge, Esquerra, Unida i Alternativa, benvingut també. Moltes gràcies. El senyor Aguado, quina valoració faria d'aquesta llei així en una primera ronda d'intervencions? Bé, en una primera ronda vostè ha situat amb la reclama que fèiem els tres partits, Iniciativa, Convergència i Unió i nosaltres, en aquest sentit, vostè citava els elements claus del, del per què rebutgem aquesta, aquesta reforma. I en aquest sentit, doncs, una mica per fer-ho entenedor de cara a la gent que ens està, que ens està veient, no? on situaríem aquesta, aquesta reclama, aquesta, aquest, aquest rebuig? Situaríem, allò que, que ens diuen que es fonamenta la llei, que diuen que és per, per motius econòmics, no entenem que sigui així, perquè precisament de totes les administracions, la local és la que menys dèficit té, la que se sap gestionar millor que no pas les altres i que també quan vas explorant la llei veus que allò no significa cap, cap estalvi, ens eh, al contrari, perquè manté doncs, altres institucions superiors com poden ser consells comarcals i diputacions. No? En l'altre sentit, la situaríem, vostè ha dit, amb la recentralització. La recentralització el que fa és una mica enllunyar la, la democràcia de, de les persones, no? des del moment de què eh, el, el, moment de l'elecció doncs, en els diferents pobles i ciutats, d'aquells alcaldes, d'aquells regidors, que en definitiva són els que han de donar la cara per allò que es gestiona, si tu treus eh, competències, al eh, ciutadà li desapareix la cara i es converteix aquell nom, aquells cognoms, i aquella proximitat que té aquesta relació, doncs, amb alguna cosa abstracta, com pot ser una administració superior que és d'elecció indirecta, perquè Recordem que sí que els ciutadans voten qui els representa als ajuntaments, però no voten qui els representa als consells comarcals o a les diputacions. No? I de retruc, si s'explora i s'exprimeix bé la llei, com sembla ser que aquest és un dels seus objectius, que és donar pas a la iniciativa privada, en aquest sentit el que es fa és que sigui una empresa en última instància la que en serveis tan bàsics com socials o d'educació, sigui la que acabi gestionant aquesta proximitat, substituint aquesta proximitat que tenim els, els, els regidors per per, per una cosa més més freda i entenem que és eh, allunyar eh, diguem-ne la gestió democràtica en aquest sentit, no? la recentralització, quan precisament tots els ajuntaments eh, demanàvem un major finançament, o sigui, per eh, assolir encara més la, la, la perfecció en allò que, que creiem que hem de, que hem de gestionar i, i, i garantir als ciutadans, i el que se'ns planteja és al revés, és a l'inrevés. No, escolti, no solament li donarem més recursos per fer, sinó que no cal que ho faci. I en aquest sentit no, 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 no hi veiem, no hi veiem els, els, els objectius que defensa el Partit Popular. Té uns costos democràtics importants, uns costos de gestió i, en definitiva, de perjudici a la ciutadania. No? I en aquest sentit, jo m'agrada remarcar que no sols solament els, els partits que estem aquí a la taula, que el PP, però que sí que hi ha molts regidors i alcaldes del PP arreu que també estan en contra d'aquesta eh, reforma eh, local, perquè ja dic, si d'alguna manera el que vol aquesta reforma és apropar-se a les polítiques merkelianes, llegint Merkel, en el sentit que s'entén el dèficit públic com un dels més importants en un país, també és, també és erràtic aplicar-la a l'estat espanyol, perquè el dèficit que tenia l'estat espanyol en el moment de gestionar, al moment més dur de la crisi, per percentatge, el dèficit públic era molt diferent, per exemple, el d'Alemanya, que Alemanya tenia un 50% i a l'estat espanyol ens situàvem en un 16 i escaig. O sigui, si, si, si ho basem en això, també també mala praxis a l'hora de, de, fer, de fer els números. I repeteixo, les administracions locals, malgrat alguna excepció, i en aquest cas podríem dir excepcions que pertanyen eh, a governs del Partit Popular, com ha dit i València, doncs són ajuntaments doncs, que superen el dia a dia, que, que tenen poc dèficit i que van assolint les fites eh, proposades eh, des dels seus governs. En definitiva, el que reclamava partint d'aquí era major finançament per eh, completar-ho. en aquest cas el que es fa és treure'n competències. No sé si és per aixugar els dèficits dels altres ajuntaments. Senyor Rull, li trasllado la mateixa pregunta. Quina valoració fa d'aquest text? Doncs molt, molt negativa perquè erra absolutament eh, els instruments. Sí, hi ha un objectiu que, que podem compartir i que hem de compartir, que es pot gestionar millor les administracions públiques, que es poden racionalitzar, que es poden gestionar d'una manera molt més eficient, això és evident i que l'estat espanyol, i això s'ha visibilitzat molt arran de la crisi, té un problema d'administracions sobredimensionades en determinats casos. Però justament eh, on eh, raula discrepància que nosaltres tenim amb aquesta llei és que assenyala el món local com al principal responsable de tot plegat. Quan el món local, des d'un punt de vista d'endeutament, és entre estat, autonomies i món local és el que està menys endeutat. Estem parlant que el món local de tot l'Estat espanyol representa el 10% de l'endeutament del conjunt de les administracions públiques. L'Estat supera de llarg el 50%. I en lloc de prendre mesures per evitar duplicació, per racionalitzar estructures a nivell d'Estat, el que es diu és qui pagarà la crisi? Seran els ajuntaments. I per tant, el, la pretensió és en bona mesura, utilitzant aquesta expressió històrica d'Alfonso Guerra, de passar-los al ribot. Aquest és el problema. O si sigui, es volen evitar duplicitats, Home, que l'estat espanyol s'aprimi, que l'estat, que l'administració general de l'estat s'aprimi, que és inaudit, l'altre dia estava eh, vaig anar per un tema de, de feina a Alemanya i parlava del seu sistema federal. I quedaven sorpresos els alemanys que durant aquests 30 anys llargs d'autonomia, l'estat espanyol, l'administració general de l'estat, que ha transferit competències a les autonomies, en lloc d'aprimar-se, ha crescut. La pregunta és, té sentit que hi hagi un departament de salut, un ministeri de sanitat, quan les competències de salut estan transferides a les comunitats autònomes? No. Té sentit que existeixi un ministeri de cultura quan les competències de cultura estan totes transferides a les comunitats autònomes? No. Té sentit que existeixi un ministeri d'ensenyament quan les competències estan transferides, malgrat la llei verd, a les comunitats autònomes? No. Qui s'hauria de reduir, de racionalitzar, és l'administració general de l'Estat. Però no l'administració local, que és la que està a primera línia i que és proveïdora d'elements de, um, bàsics de l'Estat del benestar. I, per tant, s'afableix aquella administració, els ajuntaments, que en els moments més durs de la crisi econòmica sempre han estat al costat de, dels ciutadans amb competències pròpies i amb competències impròpies i amb un sistema de finançament, diguem-ne, molt, molt deficient, però que han donat la cara. I, per tant, nosaltres en discrepem per això, perquè erra l'objectiu. S'ha de racionalitzar, sí, qui té menys responsabilitat és l'administració local, però es carrega contra l'administració local. Um, sobre això de l'endeutament, una dada, Amadeu Aguado ho apuntava per sobre, però mi m'agradaria donar una dada molt, molt clara, d'aquest 10% d'endeutament dels ajuntaments respecte al conjunt del sistema públic de l'estat espanyol, qui assumeix el pes més important és l'Ajuntament de Madrid, governat pel PP. Hi ha un personatge, permeten me que digui aquí, diguem-ne que si tingués un mínim sentit de vergonya, hauria d'apartar-se prudentment de la gestió pública i dels càrrecs públics, que és el ministre Gallardon. I com a alcalde de Madrid, va perpetrar un dels forats més bèsties que ens puguem imaginar. Quantifiquem-ho. L'Ajuntament de Madrid té un endeutament un 20% superior que els 947 municipis de Catalunya junts. Repeteixo, l'Ajuntament de Madrid tot sol té un endeutament superior que els 947 municipis de Catalunya junts, inclosa Barcelona, inclòs a Terrassa, inclòs a Sabadell, inclòs a l'Hospitalet, inclòs a Badalona, els 947 municipis. I venen els del Partit Popular i ens diuen no, no, ara ho pagaran tots. Això no té cap mena de sentit. I darrera reflexió. Nosaltres tenim un model d'administració local propi de Catalunya. I de la mateixa manera que aquesta llei no s'aplica a Euskadi, no s'aplica a Navarra, s'exclou perquè respecten els seus respectius estatuts, el govern del Partit Popular ha dit malgrat l'Estatut de Catalunya diu que la Generalitat té competències exclusives plenes amb organització territorial i administració local, apliquem aquesta llei aquí, que no té cap mena de sentit. És una llei concebuda a, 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 per latituds diferents. És a dir, diu tot allò que no... Les competències que els prenem a l'Ajuntament les transferim a les diputacions. Potser a Palència, potser a Lugo, potser a, a Sevilla, la diputació és una institució molt, diguem-ne, arrelada en el territori. Però aquí a Catalunya, amb bon criteri, les diputacions estan bàsicament per servir els ajuntaments, no per substituir els ajuntaments. Aquest és un model diferent que nosaltres hem concebut. Per tant, per totes aquestes raons, nosaltres ens hem adherit en aquest plantejament, utilitzem un mecanisme molt excepcional que hi ha previst a la Constitució i a la llei orgànica del Tribunal Constitucional, que és que un conjunt d'ajuntaments, que són que representin el 30% d'ajuntaments, el 40% d'ajuntaments de l'Estat i el 30% de la població, tots junts presenten eh, aquest mecanisme de defensa de les pròpies competències. Què vol dir això? Vol dir que, si no m'erro, dels 947 municipis, jo diria que 944 o 945 a Catalunya s'adheriran en aquest mecanisme de defensa del món local. I per tant, hi quan... acaba una cosa que és poc sofisticada, no? però és aquell que sempre expliquem quan tu vas per l'autopista i veus que hi ha un cotxe que va en sentit contrari, home, qui tendeix a equivocar-se és aquest que va en sentit contrari, no la immensa majoria que van pel carril correcte. I aquesta és una mica la situació del Partit Popular a Catalunya, que ha quedat absolutament isolat defensant una cosa des de la nostra perspectiva bastant insostenible. Senyor Tormó, del Partit Popular, suposo que discrepa de moltes de les coses que s'han dit fins ara. Pràcticament, pràcticament de totes, i a part que sorprenen algunes afirmacions, especialment venint del de representant de Convergència i Unió, que penso que les seves pròpies accions des del govern o del govern que, que recolza doncs, eh, el desautoritzen en relació a tota una sèrie d'argumentacions eh, des d'un punt de vista econòmic. Jo, jo primer una prèvia, que n'ha fet referència al senyor Rull, aquí bueno, no és que coincidís, és que ha fet la precisió des d'un punt de vista tècnic que no és un recurs d'inconstitucionalitat, sinó que és una, un procediment que en definitiva que es planteja un conflicte en defensa de l'autonomia local, que és el que consideren qui, qui ho impulsa i que requereix un compliment d'una sèrie de pressupòsits, em feia referència, que són difícils en primer lloc d'assolir i que en aquests moments jo desconec quan, quins són els ajuntaments que hagin pogut aprovar acordar aquesta tramitació, però no és un recurs d'inconstitucionalitat. Això és important a fi d'efecte d'aclarir de, de, quina, quina actuació es du, es du a terme. Eh, a vegades sorprèn perquè realment els números, jo que vinc de les lletres, eh? Bé, sóc de lletres, uh, eh, tens aquella idea no, de que dos més dos són, són quatre, però després d'escoltar algunes intervencions, especialment del senyor Rull, és indubtable que hi ha una capacitat d'interpretació i distorsió de, dels números i de les comptabilitats i dels pressupostos que, que és sorprenent. I més des d'un govern doncs, que, per exemple, que ara feia referència, quasi s'estava doncs, enarbolant la la senyera de, de l'estalvi i l'optimització de recursos, i creen, quan no hi ha emparament legal per fer-ho, ni necessitat una hisenda catalana pròpia, que és absolutament una actuació eh, absurda i costosa pels, pels catalans. I llavors parla de, de reducció d'estructures, d'altres àmbits, etc. O quan hi ha una televisió pública com la catalana que té una plantilla superior a qualsevol televisió privada d'Espanya. De, en fi, podríem anar seguint. Però aquest no és el... Penso que no és el debat. El debat és una llei que s'ha de llegir el títol, de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. I per això fa referència, senyor Rull, només a l'administració local. Perquè des del govern del Partit Popular s'ha impulsat com a actuacions una reforma general en l'àmbit de les administracions públiques, de totes. I aquesta llei es centra en l'administració local. Que penso que tots els que estem aquí com a municipalistes compartim, compartim o compartíem fins ara eh, la necessitat que s'havia de, de reformar o de dur a terme reformes en l'àmbit de l'administració local. Portem molts anys, és una llei del 85, que s'ha també d'adaptar i d'actualitzar, i l'únic govern que en aquest sentit doncs, ho afronta, i també en unes circumstàncies, un context econòmic molt complicat i, per tant, necessari, i amb unes normatives, o, o, que a més van comportar en el seu moment uns compromisos de reforma de la Constitució, que és el de l'estabilitat pressupostària, que és fonamental, i és que una administració pública no gasti més del que ingressa, que aquest és un dels principals objectius que es pretén assolir amb aquesta llei, i que per això sorprèn que formacions, tot tot que segurament doncs, ara ideològicament ja són més difícils de situar perquè només es guien per l'estelada, però com Convergència i Unió, que no estarien a l'esquerra, doncs, discuteixin a, a aquests plantejaments. El que es pretén doncs, amb aquesta reforma, a part d'optimitzar recursos, evitar la duplicitat de competències, assolir el, el principi d'una administració, una competència, el que es pretén fonamentalment és l'equilibri pressupostari. Sortiran exemples, començant a parlar de Madrid, de València, evitant i al·ludint doncs, la responsabilitat pròpia de, de, la pròpia gestió, perquè podíem parlar de Terrassa, dient, no, el pressupost de Terrassa és equilibrat, sí, perquè hi ha una sèrie de societats que no formen part del pressupost ordinari, sí, del consolidat, amb un endeutament, si l'assuméssim totes, que si s'ajuntés tot, doncs la situació seria molt delicada. Per això deia que amb els números llavors es poden fer moltes, moltes lectures. Quina és la realitat? Doncs que, per exemple, amb el pla de proveïdors, amb les seves tres fases que ha impulsat el govern del Partit Popular, s'han destinat més d'11.000 milions d'euros, 11.000 milions d'euros en pagar a proveïdors que eren creditors d'administracions d'entitats locals. Després aquí estan dient, no, si és que... No, s'han de dur reformes en tots els àmbits, evidentment, i un és l'administració local. I què pretén aquesta llei? Doncs aplicar principis d'optimització de recursos, d'equilibri econòmic, d'equilibri pressupostari, i un element, un objectiu fonamental, que tot servei que es presti des d'una administració local estigui garantit el seu finançament. Això és fonamental. I aquesta situació no es dona avui en dia, tant per les competències impròpies com pels incompliments d'altres administracions. Per això deia que a vegades els arguments del senyor Rull són molt agosarats. L'Ajuntament de Terrassa, a nivell pressupostari, té problemes de pressupost tant en el 2014 com del 2013 per incompliments d'una administració superior, que és la Generalitat de Catalunya, que no paga, que no compleix amb els seus compromisos, que és morosa i que, a més, no té la voluntat d'acabar doncs, pagant allò, allò que deu. I tot això afecta amb l'execució de serveis. Amb aquesta llei això passaria? No. Per què? Perquè es clarifiquen competències. Quines són les competències pròpies, quines són les competències delegables i com queda garantitzat el seu finançament. I aquest és l'element clau. Per tant, el que sorprèn, nosaltres com a municipalistes, és que eh, la posició sigui tan frontal en contra de de la llei que, que s'ha impulsat des, de, des del govern del Partit Popular. En tot cas, les reformes i que es van impulsant en diferents àmbits, doncs amb el pas del temps es anirà comprovant qui té raó, si té raó aquest nou bloc de tripartit d'aquí a Terrassa o si teníem raó nosaltres. Se'ns han criticat moltes reformes que s'estan duent a terme a nivell econòmic, les dades, avui una més, de reducció de l'atur i d'increment en aquest cas també d'altes de la seguretat social, ens donen la raó. El Partit Popular està impulsant les reformes que necessita el país. En l'àmbit de l'administració local, penso que d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, es anirà comprovant com aquesta era la bona línia. I un element més, quan des de l'àmbit de Generalitat s'impulsi doncs, o es vagi treballant amb la llei, que ells també estan treballant en l'àmbit d'administració local, comprovarà com el senyor d'aquí al costat i el de l'altra banda doncs, no compartiran eh, els criteris o o propostes de, de Convergència i Unió que seran bastant similars en quant a principis i filosofia, penso, a aquesta llei. Ens queda per sentir la veu d'Iniciativa Verge Esquerra Unida i Alternativa, senyor Pérez. Mira, del que, del que ha dit senyor Turma, potser la part final és la que, és la que compartirien quan s'entri el debat de la, de la futura llei local a nivell de Catalunya. Jo, jo li escoltava i prenia, i prenia algunes notes de, dels seus arguments pels quals justificava aquesta llei. Eh, és veritat que necessitava, necessitant una, una reforma de l'administració local i que el món local l'ha anat demanant reiteradament, no? després de, de 35 anys d'ajuntaments de, democràtics. I que vostè o el seu grup, al llarg de diferents ocasions en el ple municipal, doncs, reclamant més aportació, eh, d'alguna manera més recursos pel món local. Però el sorprenent és que una vegada que s'entra a fer aquesta reforma va amb la línia contrària del que el seu grup havia demanat també en, en el ple o del que el sentit comú i la lògica del món local estaven establint. i és que el que ens fa falta és més municipalisme, no menys municipalisme com és el que està definint aquesta llei. Jo crec que eh, la llei en el fons, el que denota és que hi ha un desconeixement i una incomprensió, molt clara del món local. I quan vostè parlava de, que, de la racionalització i de l'eficiència, a mi em sembla que vostè estan confonent intencionadament, intencionadament, això, racionalització i eficiència amb centralisme i disciplina. Centralisme perquè aprofiten un element conjuntural, com d'altres que hi ha hagut eh, al llarg dels dos anys i alguna cosa que vostès, vostès porten governant per fer reformes estructurals d'un calat que giren absolutament al mitjà i s'ho estan carregant tot. Ahir eh? podien fer la llista, reforma local, es, perdó, eh, reforma laboral, eh, avortament, llei de l'educació... O sí, sigui, és una més de les reformes estructurals que estan, que estan plantejant. No? Perquè el rerefons, el rerefons de la reforma és un rerefons eh, ideològic. Eh? És un rerefons centralitzador, és un rerefons on vostès situen gairebé com, un, com una instància administrativa més el que són els ajuntaments. Aquells que recorden aquella etapa blanc i negre, sèpia... Eh, sí, i després, si, si volen, doncs entraré una mica més a, a concretar. Vostè deia, gastar, sí, el que no es pot fer és gastar més del que s'ingressa. Eh? Literalment, i ha, i ha situat una bona part de la seva reflexió al voltant d'aquest argument. El senyor Rull li deia, escolti, és que el deute públic de les administracions locals és un 4,5%. Eh? Si jo agafo el seu argument, el deute públic de l'Estat és gairebé un 66%. Per tant, aquests estan gastant més del que ingressen, o no? Però en canvi... S'han impulsat reduccions. Però en canvi, no, però en en canvi, no, però en canvi no, no, 66%. Estem parlant d'administració no, local. No, però... No, no, vostè es parla parlant del que li interessa amb, amb aquest argument. Jo el que estic és obrint una mica els arguments. O sigui, administració de l'Estat, 66% del deute públic, 50 i escaig per cent de les polítiques o de la despesa o de la despesa pública. Aquests estan gastant més dels que ingressen, però no s'estan plantejant cap tipus de reforma de l'administració central. El senyor Rulli situava alguns exemples d'alguns ministeris. Administracions autonòmiques, parlo en línies generals de l'estat espanyol, gairebé un set i pico uh, per cent del deute públic. Eh? Tampoc s'estan plantejant, bueno, sí que se l'estan plantejant, com a mínim en relació a Catalunya, cada vegada un nivell més de recentralització i per tant algú s'atrevitaria a de les pròpies autonomies pensant, pensant en Catalunya. Si dir quan Europa autoritza més dèficit, se'l queda tot l'estat. Que vol dir més oxigen, no per fer polítiques socials, que corresponen als ajuntaments de les autonomies, sinó que se'l queda a l'estat per no sabem ben bé què. és el problema. Clar, llavors, doncs, aquí situen amb la foto que el gran malversador dels fons públics són els ajuntaments. Que per llei... No. Sí, sí, situen amb això, amb, aquesta, amb, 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 la, amb, la, foto. El gran malversador, que a més a més, sigui, hi ha els interventors, els secretaris, que quan, quan aproven un pressupost, és un pressupost absolutament equilibrat. Absolutament equilibrat, no? O sí, sigui, cosa que no passa amb altres, amb altres administracions. I deixin que li torni a repetir, potser t'ho posava però és que, però és que clar, en el fons, el que o... estan complint és allò, els dictats de la Troika, vostès han d'estalviar uns 7.000, 8.000 milions d'euros, eh? any 2000, eh, 2014, i per això introdueixen la reforma, la reforma de l'administració local, i aquests 7.000, 8.000 milions d'euros, miri quina casualitat, serà casualitat, és el deute que té l'Ajuntament de Madrid eh, amb aquest gran dèficit públic que té l'Ajuntament de Madrid. Escolta, doncs si, si aquest era l'objectiu, entrin a sanejar una mica el que és de gestió, a més a més, des de fa molts anys del propi Partit, eh, partit Popular. Però, clar, si l'esperit de la llei és a l'estalvi, a l'estalvi, a l'estalvi, eh, se n'obliden del paper que han jugat els municipis des de 30 i alguna anys enrere, eh, com un element cohesionador, com ser la primera trinxera, que oferten eh, serveis, a vegades eh, cobrint o subsanant el que no fan d'altres administracions, eh, per tant, aquí L'altre gran objectiu és externalitzar part d'aquests serveis, privatitzar part d'aquests serveis. Aquests són els dos grans objectius. Estalvi, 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 recentralització, disciplina, convertir una administració, el paper polític i democràtic que juga una administració, com són els ajuntaments, en una instància, en un instrument més administratiu, purament i exclusivament administratiu de l'administració de l'Estat. No? Per tant, ja us té, una competència, una administració a més a més, i deixem donar-li un altre argument, es va justament en la línia contrària de les reformes que estan fent amb altres eh, països d'Europa, quan estan reformant la seva administració local, que és descentralitzar o donar més autonomia, més competència als municipis, evitar concentració de poder en les administracions eh, intermitges a nivell, a nivell supramunicipal, en el cas nostre serien les Diputacions de Barcelona, i aquí es fa, com en molt, moltes coses, doncs, l'operació o la reforma al revés. Jo senyor Rull posava un exemple l'altre dia en el, el debat de ple i agafava el paper de Lleida. Eh? Municipis de menys de 20.000 habitants, eh? que és el que marca la llei. El paper, gairebé tot el paper, a les diputacions de, de, de les províncies. No depèn. No, no, això és el que diu la llei. Depen. Menys de 20.000. Si es, Lleida, es pot prestar el servei amb menys cost, no? l'únic municipi amb més de 20.000 habitants, amb més de 20.000 habitants, és la pròpia capital. Per tant, el conjunt de, de la província de Lleida estarà governada amb una administració no. eh, d'elecció indirecta, per tant, de poc control de la ciutadania amb això. Per tant, aquesta és la llei que en el fons és això, eh? i, i no és elimina, automàtic. i entra, no elimina lliure, competències del propi exactament. Estatut, eh? competències del propi Estatut d'Autonomia, i jo crec que en el fons entra amb en un risc d'eliminació de llocs de treball d'una part important dels treballadors i de les treballadores de l'administració. Hem fet una primera ronda d'intervencions. Els demanaria que fossin més breus, sisplau, perquè el debat fos una mica més viu. No cal que sempre siguin al mateix ordre d'intervencions. Més o més es dona una situació de tres contra un, en aquest cas. Som generosos també amb el senyor Turmo, si vol una fer les seves rèpliques. El senyor Aguado volia intervenir. No, així, sí, una mica per, per, per... per aconseguir el ritme que ens demana el moderador i anar, i anar ràpids. No? a, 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 a col·lecció del que deia el senyor, el senyor Pérez, és veritat que, que es demanaven unes reformes en l'àmbit local, però eren reformes per anar endavant, eren reformes per aconseguir major finançament i més competitivitat. Però vostès amb totes les reformes el que fan és ir enrere, amb la reforma laboral, amb la reforma local, i, i amb la reforma, en aquest cas, de la llei de l'avortament. Ho tot... comentàvem l'altre no, dia al ple, vostès no reformen, vostès volen situar la ciutat en un reformatori, que és molt diferent. És curiós no? que parlant de més d'això local, hagin de treure el tema de la reforma. De la llei, no, però, de però de són reformes que, que, que vostès apliquen, i una mica perquè la ciutadania no, un compromís sota, el vegin també el model de societat pel qual vostès treballen, complim, i el que volen aconseguir, complim, ara que caminem cap a cap a eleccions europees, no? que és allò que hem d'aconseguir no? per aquest major estat del benestar i quin és el model de la societat, si més no, el que defensem nosaltres. No? I, i, I les persones estan als municipis, i l'acció com més directa és envers el ciutadà, millor. I si tu li treus les eines, aquest que gestiona la proximitat, doncs malament, molt malament. I, I aquesta llei, el canvi, el que no fa, i, i estic d'acord amb el que deia el senyor Rull pel que feia la sobredimensió de l'administració, s'ha de regular, quan regules, no has de regular el més petit, has de regular-ho tot, el mitjà, el, o sigui, donar aquella, però sense perdre de vista la proximitat, ni molt menys, no? Perquè quan parlem de consells comarcals, parlem de, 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 de diputacions, el que estem parlant de l'actualitat és que tot i que són càrrecs d'elecció indirecta, que és a dir, que, que, que són governs no elegits directament pel ciutadà, sinó en base a les majories del, del, del territori, el que estem parlant és que donen aquell servei a aquell ajuntament que per la seva característica diguem de població o dimensió doncs, eh, eh, no té l'estructura per donar aquell servei de proximitat. És a l'inrevés, és d'anar de, de, de del cap baix per arribar a la persona. El que proposa la llei és al revés. Escolti, vostè ja sap que s'ho fa, però no escolti, deixi, ja, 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 ja li farem. I una cosa molt important, ja acabo, en aquest sentit és que quan parlem, i això la llei ho diu, i ho especifica molt clarament, eh, per donar pas a la iniciativa privada. Eh? Aquí veiem molt clar que és allò que es gestiona públicament allò que privatitzem. És a dir, si ara hi ha un servei que en algun moment s'està gestionant des dels ajuntaments, de forma directa, i que tant guanyes, tant reverteixes en el propi servei, o en, o en la pròpia gestió de, de, de l'ajuntament en concret, en el moment que entres una empresa privada, Aquí hi ha un marge de diner, perquè la gent ens entengui, diguem-ne benefici, tant. perquè si no l'empresa ja no s'hi posa, per que aniria urbà, a parar a, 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 a la millora del servei o de la globalitat dels serveis del municipi pel servei, i que ara anirà amb una butxaca és és en solució. concret. I parlant de Terrassa, senyor eh? Turmo, parlant de Terrassa, la, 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 els deutes a les societats eh, eh, municipals que hi són, Transport. tant les societats com els deutes, no impedeixen que la ciutat de Terrassa continuï pagant a, a, a 30 dies. No moment, impideixen. I escolti'm, ja, sí que ens han impedit, i vostès, ja, sense haver d'aplicar la llei, amb unes certes, eh, diguem eh, lleis de, de contenció, doncs han impedit que un ajuntament com la Terrassa hagi tancat algun any darrerament amb romanents i que aquest romanent no s'hagi pogut aplicar en inversió pública quan aquesta inversió pública el que fa precisament és generar llocs de treball i millora de la ciutat. Eh? I això sí que hem, hagut, hem estat obligats a fer-ho per la seva llei de, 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 de contenció. És a dir, escolti, les societats estan comint el seu paper, són mals moments per tothom, però a Terrassa, almenys, això no perjudica ni molt menys la gestió del dia a dia, ni molt menys el compliment dels pagaments, ni molt menys, a ja dir, eh, encara podríem anar més endavant i vostès ens ho impedeixen. Sí, jo, jo aquí sí que, que vull, vull contradir aquesta última part. És a dir, a Terrassa tenim la societat municipal d'habitatge, tenim eh, patrimoni audiovisual, Patrimoni de Terrassa, és el Parc Audiovisual. El Patrimoni Audiovisual no, no, no existeix. El parc Patrimoni Municipal, eh, que fa referència, bàsicament, al Parc Audiovisual. No, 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 no senyor Rull, no, sí, no sí, no torni sí, sí. No, no no, no. No, no, és, no, no, és, és exactament... Una és, no, és, no és el Parc Audiovisual és de Catalunya i l'altra és el Patrimoni. És Doncs Patrimoni, li he dit les Parc dues, les dues no. societats... No, però no em posi sempre el Parc Audiovisual pel mig. Però Patrimoni... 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 Sí, està... Patrimoni... Està... Clars, i patrimoni... Com a i per entendre, no s'esveri, que ara li explico exactament. No, perquè vostè... Patrimoni, perquè ens fem una idea, va vinculat, el parc audiovisual. Va, bàsicament, el sanatori, el, sanitori, el sanatori, eh? um, diguem-ne, la transferència de recursos que haurà de fer l'Ajuntament. Aquestes dues societats pràcticament arriba al mateix nivell d'inversió de l'Ajuntament de Terrassa per aquest any 2014. I per tant, vostè diu, no, escolti, això no té cap mena d'impacte amb el dia a dia. Home, i tant que té impacte. Té tant impacte que ens impedeix fer les inversions ordinàries que correspondria a fer l'Ajuntament. No, perquè hem de mantenir, és exactament no, recie, no recie, així, perquè no recie, hem no de mantenir no recie, aquesta transferència de recursos en el no recie, parc no audiovisual, no. que vol dir el sanatori, i la societat no, no la recie, en municipal d'habitatge. La, la, llei catalana, I per tant, que, la defensem, no, no, vostès no. escoltin els 945 tant, municipis que no li demanen, tant, que demanen la no recentralització que vostè amb aquesta opinió està, aplicant. Aquí està molt bé tot això, però home, hem de ser capaços de poder fer front a aquestes disfuncionalitats de la gestió pública. I a Terrassa hi ha dos elements que són absolutament clamorosos. Aquí és on discrepem amb el Partit Popular. Ells el que plantegen és, per fer front a aquests elements que s'han de corregir, que s'han d'ajustar, eh, estan utilitzant uns recursos absolutament desproporcionats que buiden la capacitat de decisió final per part dels ajuntaments que s'han de corregir aquests elements? Segur. Que s'han de corregir molts elements, per exemple, que afecten l'Ajuntament de Terrassa i que ara els he descrit? Segur. El problema és la desproporció extraordinària, que ja nosaltres estem fent una llei d'administració local, de reforma local de Catalunya, d'acord amb les nostres pròpies competències, que va, bàsicament, en aquest sentit, d'ajustar mínimament les coses. Hi ha alguns principis, aquí el que és empipador, és que hi ha alguns principis que sí que els podem compartir i que els hauríem de poder compartir tots plegats. Eh? Que, és, que és aquest, que un excessiu endeutament de les administracions públiques al final acaba sent letal per l'estat del benestar. És el que ens ha passat a nivell de Generalitat de Catalunya. Hi va haver un govern, el govern tripartit, que sobretot els dos últims anys va disparar absolutament l'endeutament. I en aquests moments nosaltres... Que no era superior paguem, al que vostès van deixar en 23 anys. En paguem les conseqüències. No torni Mira, a treure el calaix. Li dono, l ocalaix l ocalaix l dono les dades. L'any 2003 no la Generalitat de Catalunya tenia un endeutament de 14.000 milions d'euros. Amb, 14 de amb quines infraestructures de sota? 14.000 milions d'euros. Amb quines infraestructures de sota? L'any 2010 la Generalitat de Catalunya tenia un endeutament de l'entorn de 42.000 mil milions d'euros. I per dones, tant es dispara... Escoles, es dispara, no. Aquesta és la gran... Vostès van aquesta, parcial la meitat aquesta és, aquesta és la gran, la Aquesta és la gran... Setemps, la gran aquesta és la gran no. fal·làcia que hi ha. I les coses I tenen un preu, no un endeutament. Hi ha els socialistes... Que va, sisplau, tranquil, senyor, no, no, veig que s'esmeren no aquestes coses... No, perquè, perquè ritme, el moderador demanen ritme. No, no, una cosa és ritme i l'altra interrompre sistemàticament quan no es té la raó. El plantejament és bàsicament això. Inspirin-se amb els socialdemòcrates dels països del nord d'Europa. Inspirin-se amb els verds dels països del centre i el nord d'Europa, que plantegen la solidaritat intergeneracional. Té sentit endeutar-se respecte a algunes infraestructures que afectaran més d'una generació. Però el que no té cap mena de sentit és el que ens vam trobar en aquest país, que hi havia endeutaments que feien referència a infraestructures que s'acabarien de pagar l'any 2000, 107. Si quan escoles, tu et compromesos l'hospital, les escoles l'any 2009 no, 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 un mètode. Les escoles, les escoles el que no té sentit és que una escola que costi una escola, que va basar, una escola que costa 5 milions, no té sentit que n'acabi costant 20. I vol que li digui, el problema de gestió, mireu, que li correspon a vostè. La línia 9, la línia 9 del metro, mireu, perquè es facin una idea a nivell de magnituds, no? Perquè això és important de tenir ho en compte la línia 9 del metro. Aquest any 2014, senyor Aguado, la Generalitat de Catalunya ha de pagar 300 milions d'euros de cànons d'estacions de la línia 9 del metro, la majoria de les quals encara no estan en servei. Sap quan paguem en aquests moments per la renda mínima d'inserció a Catalunya? 180 milions d'euros. No. És a dir, pagant la mala gestió i l'endeutament absolutament desbocat, insensat d'algú, afectem, mètrics, afectem greument l'estat del benestar. No, no, ja Aquest és el seu problema model, de fons. Ja sabem quin el seu model Hi ha dues maneres de resoldre-ho, gestionant ja millor model, o imposant determinades polítiques. Barracons i... Determinades i, polítiques... I i sí, Després, és és el que ara. Barracons, uh, clar, no me'n puc estar a dir. És a dir, fa poc vam privatitzar uh, la part pública del sistema de transport públic, quan ho fa l'Ajuntament de Terrassa, els socialistes d'iniciativa, no és externalització. Exacte. Quan ho fan els altres, és privatització. Vostès es estan privatitzant l'aigua no i estan privatitzant el transport públic. Però, quina Senyor... Tancat. No, no, és és... és, és I tant, que és, que és, i tant. Demanava ritme però ara ja és exaltació. I tant, és... és, i, és... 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 és, i tant. És això, té més, té més. El que és esperpèntic, és que digui... Que la llei de reforma... No, no, és això, és això. Que es digui que la llei de reforma d'administració local el que busca és privatitzar serveis quan ara estem precisament en una tramitació d'un concurs per externalitzar, com diuen ells, el servei d'autobús, auto, el transport col·lectiu públic urbà. És exactament el mateix, són sistemes de gestió i una possibilitat de gestió és, és a través de la concessió. I això ha existit sempre i existeix i seguirà existint i ells ho defensen ara quan es treballa o s'impulsa des del Partit Popular parlen si no de privatitzar. No, quan, llavors quan es demanin que la gestió dels autobusos pregunta, no la faci el municipi. No, una pregunta. Man, els autobusos per què estan gestionats? TMS, no pot contestar. No? Els, autobusos, ah, els ah, autobusos estan gestionats directament. No no, no. L'Ajuntament de Terrassa gestionarà directament el servei públic d'autobús, sí o no? A mi em sap greu aquest sí debat, no? perquè no, no. vostès han fa... obert sí no? el calaix sí no? que no tocava en sí no? aquest debat. No, però senyor Turmo, eh, a més a més, la part pública de TMS s'ha venut o no s'ha venut? S'ha privatitzat o no s'ha privatitzat? Sí, ho no? han fet els socialistes d'iniciativa. En tot cas, perquè s'ha de dir debat, però Penso també a una part interessant, que en definitiva és parlar, perquè evidentment nosaltres el que també preteníem amb una proposta de resolució que vam presentar per fer una comissió de seguiment per la implementació de les mesures de, de la llei de reforma de l'administració local és valorar com afectarà a, a l'Ajuntament de Terrassa, perquè nosaltres el que volem, doncs, lògicament, és que l'Ajuntament de Terrassa eh, s'apliquin a aquestes mesures i, per tant, formem part d'aquesta nova administració. I parlar de Terrassa, que és el que normalment intenten evitar des d'iniciativa i des, de, des del PSC. El que passa és que s'hi sí, havia de fer una sèrie de... De, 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 de rèpliques, de contestar a diferents qüestions. Uh, el Partit Popular, quan guanya les eleccions, té un, un objectiu prioritari, el primer, sortir de la crisi. Però et va marcar amb altres objectius també prioritaris. Entre ells, la recuperació econòmica, la creació d'ocupació, però la reducció del dèficit, fonamental la reducció del dèficit. I això ha comportat tota una sèrie de mesures i reformes, i en algunes ocasions, algunes que de molt dures i, i no programàticament, estan i no programàticament compartides. Però no, al contrari, s'ha estat demostrant Tant que, que, que s'estan assolint els objectius. Però fruit de què? De la situació en què ens trobem a Espanya. I aquí, evidentment, li de dir al senyor Aguado que el model socialista, absolutament... Clar que és diferent el nostre no model. Fàcil, el és el, el model... És el de model... Abans no, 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 no. I... I... Són les polítiques que han portat a una situació i tenim l'exemple a Espanya amb el PSOE no i, a Catalunya, amb i a Catalunya amb el tripartit. Ajuntament. Vostè m'ha parlat que el seu model era diferent al nostre, i que, evidentment, el model socialista és el que ha portat a Espanya a una situació d'enfonsament no, econòmic, el món, el i, el, i el tripartit el món, el el i el tripartit conjuntament amb Iniciativa i eh, Esquerra universal. van enfonsar també econòmicament Catalunya. Aquesta, bueno, això són dades. Això són situacions que ens trobem uns i altres eh, amb els nous governs i s'han d'impulsar les reformes situació. necessàries per intentar-ho redreçar. Uh, en relació a la intervenció de, del senyor Pérez, Bé, seguirem, suposo, estant sempre en la mateixa línia d'arguments. Però tot es pot reduir en una qüestió. I, de fet, a partir d'una intervenció d'un company seu en una tertúlia, ho va posar en evidència. La qüestió, la clau, perquè no estiguem d'acord, són els números, perquè estem parlant de números. Un company seu un dia va dir que amb ells... No, ens va retreure a nosaltres, que només ens preocupaven els números, doncs sí. Només ens preocupen els números perquè els números són els impostos que paguem tots els, els ciutadans i que volem que gestionin adequadament i que es tradueixin en una prestació adequada de serveis que estigui també doncs, dotada del seu finançament corresponent. I això seria el que pretén aquesta llei. Que tots aquells serveis que es prestin des de l'administració, des de les entitats locals, estiguin garantits sí, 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 sí. com a serveis, que estiguin garantits, no, ara faré referència, estiguin garantits com a serveis i que eh, estigui també eh, garantit el seu finançament, que no és el cas actual. Quan diuen que s'està recentralitzant, no és cert, o que s'estan traient competències, s'ha d'anar doncs, a la font, en aquest cas a la llei, i li comentava al senyor Manuel Pérez, respecte a competències pròpies, en l'actual llei, si les enumeréssim per apartats, i no em voldria fer pesat, eh, n'hi haurien 15 apartats, 15 competències. A la llei de 85, 15. Si anéssim a les delegables, que són competències, per tant, assumibles i possibles per part que puguin desenvolupar els ajuntaments, on hi ha la prestació dels serveis socials, on hi ha la creació, manteniment i gestió d'escoles infantils, d'ensenyament, etcètera, si anem a les delegables, són també 15 apartats. 30 apartats ja, per tant, 30 competències. No diguin que es recentralitza, no diguin que s'eliminen competències, perquè objectivament no és veritat. Altra qüestió és que no comparteixin el model, de que es vulgui clarificar competències, doncs que es vulguin eliminar duplicitats. El model en definitiva, i insisteixo perquè és que és la, la, la base, de la, base de, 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 bueno, de la confrontació en aquest cas ideològica de que no es gasti més del que s'ingressa. Sí, és una reforma amb una base en un transfons profundament econòmic. Sí, perquè estem parlant del que paguen tots els ciutadans els, els seus impostos i per tant nosaltres defensem que els pressupostos dels ajuntaments, de les comunitats autònomes, de l'Estat, tots estiguin equilibrats, que no es gasti més del que s'ingressa i que allò que es gasta s'apliqui doncs, en serveis que siguin eh, des d'un punt de vista eh, financer sostenible i en aquest sentit, doncs, llavors, eficients en quant, a, en quant a la seva prestació. Però també sorprèn respecte d'una una reforma i unes dades que fins ara no han estat discutides, que comportaran estalvi, doncs, per exemple, de quasi 8.000 milions en els propers anys, doncs que es puguin fer afirmacions com dir que encara comportaran un cost més elevat, com va semblar tant per part d'algú, perquè tampoc és veritat. Ara bé, per anar concluent si sí. anem malament de temps, jo puc entendre que qui defensa un entramat de nou societats municipals d'integrament de capital municipal com, que, com el que hi ha a Terrassa, que qui defensi aquest entramat no pugui estar a favor d'aquesta reforma, perquè aquesta reforma no permitiria aquest entramat. Senyor Pérez. Deia que el seu, que vostè és de lletres, però l'important són els números i, per tant, que estan... el seu gran objectiu és reduir el dèficit públic. El de l'Estat no, oi? Tot. Aquest no. No, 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 perquè vostè ha col·locat només, o la llei col·loca només el focus... Estem parlant de l'administració en... local. Però si sí, el dèficit públic són les, els, els sí. tres tipus el d'administracions públiques que hi ha en aquest estat. Les actuacions són de formes d'administracions públiques en general. I, i a ajuntaments o administracions locals però només el déficit, el més petit de tots, és justament 7.000-8.000 milions d'euros, que és el memoràndum de la Troika que li va situar el govern espanyol per fer el compliment de salvar els bancs, aquest, anem justament a passar el ribot, etc., els grans adversadors, administracions públiques. Miri què volen dir els números. Eh? Això traduït al que el dia a dia rep com a prestació o com a programa o com a servei la ciutadania allò que vostè deia, 15 competències pròpies amb la llei anterior, 15 amb l'actual, etc. Els ajuntaments no podran prestar el servei de teleassistència. Els ajuntaments no podran prestar el servei... no, no, donar ajudes a demandes des dels serveis socials que poden... Deixin, deixin, deixin que li pugui anar dient. No, no, podren, no podran prestar justament podran assumir, sí, polítiques no? d'ocupació local, no podran desenvolupar plans d'ocupació, no, pod... no, no, estic situant la llista, no podran fer formació ocupacional, no podran fer polítiques de gènere... En Està quan, fent una afirmació quan... categòrica. No, no, jo li estic dient que aquesta que llei impossibilita el... de cara no, no, al desenvolupament no. d'aquests programes els números, vaig a l'àmbit de l'educació, no podran desenvolupar o crear escoles bressols, no podran uh, desenvolupar Necessita o crear escoles de, de campos, música, eh? malgrat que el Departament d'Ensenyament també li ha anul·lat qualsevol tipus d'aportació. No podran desenvolupar uh, tasques d'informació en el procés de preinscripció i matriculació a les famílies, com és l'Oficina Municipal d'Escolarització. No podrà desenvolupar programes d'escoles d'adults. Els números, per vostè vol dir tot això. O sigui, les competències delegades eh? no existeixen. això és el que està dient uh, justament uh, aquesta, aquesta llei. No existeixen les competències delegades. Vaig a la gran fal·làcia, a la gran mentida, perdoni, senyor Rull, que ha dit vostè abans en relació al transport públic i en relació a l'abastament d'aigües o al servei d'aigües uh, de Terrassa. Eh? Que jo sàpiga, a data d'avui, fins al final del 2016, el servei d'aigües el porta una empresa, que és Mina, mina d'aigües o mina pública d'aigües o aigües de raça. Eh? Una, una, una concessió per 75 anys. Hi havia una part... Eh? Una concessió per 75 anys. Eh? És, és, veritat, és veritat que d'aquesta societat eh, hi ha una part, un milió i alguna d'accions eh, que, que, que l'Ajuntament es vendrà. Es vendrà. Eh? I, ja això està. com es diu? Tínicament? No, no, això, això, vol, això, vol dir, no, ja no això vol dir privatització. Això vol dir privatització. Home, el, servei, el servei... Hi ha recursos públics que deixen no, no, de ser perdoni, públics. El servei, deixen de ser públics, què són? Perdona, si vostè, si vostè entra en un concurs, ha de ser art i part d'aquesta història. Si vostè ha d'entrar en una nova concessió, no, i ja veurem, no, i ja veurem, Deixi'm acabar, no, deixi'm si acabar. Raonable, bueno, Per què no m'explica lo, lo el de la TL? Per què no m'explica no. los d'aigua Ter Llobregat? I, el, i, el problema, i, el gran, I el gran problema... Bàsicament perquè un gran problema, Sí, sí, de l'anterior govern, de l'anterior govern, parlant, parlent parlen del deute que també va, va, que va, assumir... no és gratuït, no, home, no, no o sigui, és que és aquí, bastida d'amagògia, eh? de demagògia, bueno, parlem del transport de, públic de Terrassa. Sí, parlem del transport públic de Terrassa. És una concessió... L'Ajuntament de Terrassa era titular d'una part de TMS, sí o no? D'una part d'acció. I quan es Accions. Justament, se les Què ven, justament, o no? però el, el, el la, no? la gestió... No, no, la gestió... no estem parlant, les privatitzen deixi'm, o no? Deixi'm, les ven. Eh? Oh, Deix... no, deixi... no, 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 no. deixi'm, deixi'm. Uh, el servei de transport és una gestió Eh? Doncs no, no? no, no directa per part del propi sí, municipi. Per tant, amb una societat... És dolent, això. Amb una societat, va. jo no dic que sigui ni dolent no, ni bo. Eh? Eh? Pues, amb una societat, amb una societat que justament hi ha una part d'accions que, com que entrarà en aquest procés que està obert i que s'acabarà, eh, suposo que abans que acabi l'any, després de la primavera, etcètera, amb la concessió a la nova adjudicatària, el que sigui, però la gestió, el control, el plec de condicions, no, deixi'm, deixi'm, no, no, el plec de condicions, etc., eh? i per tant el control serà sempre un control públic. Em pot dir vostè el mateix d'Aigua Ester Llobregat? I proper. Em pot dir vostè el mateix d'Aigua Ester Llobregat? No. No, no, perquè l'han venut i a l'estat... D'un servei, servei el bàsic, d'un servei bàsic. I, I vostè m'està dient que el, que el servei d'aigües de, eh? de Terrassa està privatitzat? Això és el que acaba de dir vostè. Tant del servei no, públic... No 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 no, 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 això no, no, és no, no. el que ha dit I literalment. No, no. El que ha dit vostè és quan es venen accions que, és, és que, que són públiques i les venen Han i les deixen en mans privades com estan Això acaba... No vostè, no, vostè ha dit literalment això. No, I anem no, a l'endeutament... Ens anem... anem... estem desviant una mica del tema, senyor. No? No, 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 és que això és essencial. Aquí ha llançat... A mi em sap greu perquè quan anem al projecte estic d'acord que és necessària no, acabar el senyor Pere. Anem a l'endeutament justament model alemany que en l'etapa amb la llarga del govern de Convergència i Unió abans de l'entrada de del govern de tres forces d'esquerra, etc, era el model que feia servir, eh? O sí, sigui, era el model. El, me, el mètode no, alemany... No, no és la línia, el mètode, no mètode alemà. Eh, aquest endeutament, no el aquest endeutament que vostè tan critica sí. és un, la gran reforma de l'Hospital de Terrassa nous quiròfans... Sí. No, no, en termes, en sí, termes locals. No, no, no. Dos, sí, no, no. Escola Roca la Ver, eh, escola, eh, escola Enxaneta, eh, Escola Serra de l'Ubac, sí. set escoles al llarg d'aquesta etapa. Etapa d'endeutament... No això no s'havia de fer. Ust, vostè està criticant l'endeutament? Li... O sigui, d'alguna que... manera que... s'ha de planificar... Què manca? Que un Què acaba ara? Que manca manca. Institut institut milions, les Institut Can Roca, Escola Salivadrines... Clar, aquí hi ha els dos models, d'alguna manera. Eh? I aquest és el, el gran problema. O sigui, vostè, quan li interessa, situa un tema, des de la part més, de més uh, demagògica, i no sigui infidera, la veritat quan li interessa i ja està. Per tant, jo he volgut clarificar els dos temes. Eh? Jo no, em senyor, permet si em breu breu com a rèplica, després replicarem, si em permet. Queden segons. Per, per acabar, a mi em mm. que quan he, he comentat doncs, que l'Ajuntament de Terrassa tocava 30 dies i que és un dels uh, ajuntaments més manejats d'Espanya, doncs hagi el senyor Rull i el senyor Turmó doncs, hagin començat a treure les deutes del tripartit, que per cert, ara, amb una part del tripartit, vostès estan governant Parc, eh, uh, igualment, no? vull dir que tampoc era tan abominable perquè en definitiva s'han trobat s'han governat amb una part d'aquell tipus. So, han fet una tipa. part d'acte de bé, no, sense, sense, sense defugir del tema i, i breument, eh, eh, uh, i tornant al tema, el, que és el tema de la reforma de la, de la llei local, una mica reivindicar-nos, com a municipis, com a ajuntaments, reivindicar-nos en, en la, la proximitat, amb la gestió, i reclamant, no solament, allò que dèiem de reformar, sí, però per anar endavant, major finançament, més competitivitat. I en aquest sentit, reclamant, i amb això estic d'acord amb el senyor Ruiz, que l'Estatut de Catalunya permet que, que aquesta llei sigui catalana i respectable per l'Estat, però això sí, que quan arribi aquesta llei i governi qui governi Catalunya, escoltin el sentiment que tenen aquests 945 ajuntaments, o 944, 947, que és en contra de la recentralització defensant aquests valors i aquesta proximitat que ha de tenir el municipi. Esperem que quan arribi aquesta llei catalana sigui en aquesta direcció. Ens queden dos minuts, un pel senyor Turmo i un pel senyor Rull, que volia fer una, una rèplica. Jo, jo de, manera, de manera molt ràpida, i aquí sí que comparteixo amb el, amb el senyor Rull el que eren les nostres intervencions respecte a la, la situació de Terrassa, la prestació de determinats serveis, que partia la nostra intervenció a partir de la ironia política, de dir, si vostès doncs, critiquen la llei de la reforma i de l'administració local perquè vol privatitzar serveis, i apunto en cap en cap punt de tota la llei apareix la paraula privatitzar, òbviament, sí. perquè, perquè no és així, sí. però, però ja, ja comencem amb el joc de l'estat. Bueno, en tot cas, el, del que estem per, la ironia política que jo feia referència és que a Terrassa doncs, hi ha serveis, perquè és un model de gestió, que són serveis públics gestionats via concessió a una empresa privada. El per, el tant, control, per tant, la és? qüestió és... I que estem és de... públic, La no. qüestió, estem d'acord amb el això? El estem d'acord amb... Sí, amb això? Per tant, anem amb la mateixa línia. I Aquesta no, seria una. públic què és? la sigut? segona, la, respecte al senyor Aguado i els números de, de, de l'Ajuntament, evidentment, que, i nosaltres hem destacat en positiu que s'està pagant els proveïdors dins, dins de termini, però la situació de l'Ajuntament de Terrassa, eh, no vull dir que sigui una il·lusió, però si malauradament eh, deriven en situacions molt més complicades de les que ja ho estan a determinades societats, aquests números, aquestes dificultats econòmiques, n'hi ha a parar a l'Ajuntament. I no oblidem que l'Ajuntament de Terrassa ja ha condonat més de 17 milions d'euros a la societat municipal no, d'habitatge, no, que, que són jo, diners diners no, per que favor. perd l'Ajuntament de Terrassa i, per tant, diners tots els ciutadans. Del propi, diners, per favor. De diners del propi Ajuntament que està en patrimoni no, i en part d'habitatge. Això tampoc no és endeutament, és una altra cosa. Eh, eh, quan ho fan ells, sí. no... no és diners del propi Ajuntament. Serà la intervenció d'avui? Normes de la Unió Europea, des de fa 10 anys, abans de l'Àngela Merkel, per no... Diu, els sistemes de pagament diferit, com a molt, han de suposar el 15% de les inversions dels diversos governs. Sembla raonable. Perquè si no, si se supera el 15, el 20 o el 25%, es pot posar en risc l'estat del benestar. Herència del tripartit. Van passar del 15%, que és el que estableix la mateixa Unió Europea, al 42%. Això ho expliquin per on ho expliquin, al final el que acaba impactant és amb el dia a dia de l'estat del benestar que l'afableix, que ens hem d'endeutar per pagar el deute anterior. I això fa una bola. Això ho entenen les famílies, ho entenen els empresaris, ho entenen les persones també afecta les administracions públiques. Molt bé, senyors, no tenim temps per més. Avui hem tractat de la reforma de les administracions locals, han sortit molts conceptes, competències, concessions, endeutament, sostre de dèficit... Sembla un debat molt, molt abstracte i molt conceptual, però que al capdavall té realment una incidència molt clara en el dia a dia i en el benestar dels ciutadans. Per això, des de Canal Terrassa també ens n'hem volgut fer sol. Gràcies a tots vostès per ser aquí amb nosaltres i gràcies també a tots vostès per la seva atenció.